Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest nou vídeo de nombres enters anem a veure la suma i la resta. Aquí veurem a través d'exemples com fer sumes i restes de nombres enters. Tenim aquí, per exemple, més 7 més 3, menys 7 menys 3, i més 7 menys 3 i menys 7 més 3. És a dir, tenim les quatre combinacions possibles: sumar dos números positius, sumar dos números negatius, sumar un positiu i un negatiu en el qual primer sigui més gran el positiu i després sigui més gran el negatiu. Aquí no ens hem de confondre amb allò de més i més és més, menys i menys és més i més i menys és menys. Això només és vàlid per la multiplicació, la divisió i si ens trobem dos signes seguits. Per exemple, si ens trobem això, és a dir, un menys, un parèntesis i un menys 3, per exemple, això seria igual a més 3, és a dir, menys i menys, més. Però, quan estem sumant o restant, diguéssim, nombres enters, anem a veure com queden els signes. Si nosaltres sumem dos nombres positius, com aquí, per exemple, més 7 i més 3, simplement sumem els números i es queda en positiu. Més 7 més 3, això ens donaria més 10. Jo el que dic sempre, perquè us en recordeu, és si jo tinc 7 euros aquí i tinc 3 euros aquí, en total tinc 10 euros. Si els dos números són negatius, si tornem a posar l'exemple aquest dels euros, representa que si jo li dec 7 euros a una persona i li dec 7 euros a una altra, 3 euros a una altra, perdó, en total jo dec 10 euros. Per tant, si tenim dos números negatius, si els hem de sumar, es sumen 7 i 3, 10, i es deixa el signe negatiu. És a dir, si devem 7 i devem 3, en total devem 10. Si tenim un signe de cada, un positiu i un negatiu, aquí sempre haurem de vigilar i veure quin és el que té el signe més gran. En aquest cas, el 7, que és positiu, el positiu és més gran, aleshores, sempre que tinguem un positiu i un negatiu, restarem i el signe que es quedarà serà el més gran. Aquí, si tenim 7 euros i ens en prenen 3, ens en queden 4, és a dir, guanya el positiu més 4. I aquí és al revés, és a dir, si ho llegim, per exemple, des d'aquí primer, si tenim 3 euros, no ens en poden prendre 7, no? Però si ens els poguéssim prendre, en deuríem 4, és a dir, ens quedaria menys 4. Per tant, sempre que tinguem el mateix signe, sumem i posem el signe que toca, és a dir, més 7 més 3 més 10, deixem el positiu, menys 7 menys 3 menys 10, deixem el negatiu, sumem i deixem el negatiu, i si són signes diferents, restem, és a dir, 7 menys 3, 4, i el signe del més gran és el que posem en el resultat. Si el més gran era positiu, queda positiu, si el més gran era negatiu, el resultat serà negatiu.